Bona tarda a tothom, en nom de l'Ateneu Independentista dels Francs Espai Basset, gràcies a tots i a totes per haver vingut a aquest nou acte. Com sabeu, molts de vosaltres, des de l'Ateneu desenvolupem moltes activitats, tenim una secció esportiva, realitzem moltes reunions aquí al llarg de la setmana, aquest espai és seu de molts col·lectius, és una editorial, organitzacions de joves, organitzacions polítiques, etc. Però una de les activitats més regulars que fem són els actes de presentacions de tot tipus que fem els divendres. Avui tenim amb nosaltres els companys de l'Associació Històries d'Europa. Aquí a la taula tinc el company Jordi i el company César. El projecte Històries d'Europa és un projecte molt interessant i us l'explicaré des d'un punt de vista molt personal. Jo fa temps que el conec i bàsicament han tocat molt el tema de les xarxes socials. També ara, com veieu, ja fa un temps van començar a publicar llibres, però sobretot toquen el tema de la difusió històrica en llengua catalana des de les xarxes socials. És un projecte molt interessant perquè una vegada ho comentava amb un d'ells i m'explicava. És que la història de Catalunya, la història de l'Estat, molts o fins i tot la majoria de llibres poden ser en català, però hi ha la dificultat enorme que des d'editorials, des d'altres àmbits, es recolzi la difusió històrica escrita en català sobre un àmbit que accedeixi al Principat, als Països Catalans o l'Estat. És a dir, la història d'altres països d'Europa, la història a nivell mundial, bàsicament l'hem de consumir en castellà o en altres llengües. I ells, Històries d'Europa, es marcaven aquest repte. És un repte molt ambiciós, però que l'estan treballant molt bé. Jo ficaré un exemple. Ara, recentment, fa unes setmanes, fent una recerca per un proper llibre, jo també, com els companys, soc historiador, volia parlar sobre els intents d'atemptats que va haver l'any 1925 contra Alfons XIII. L'independentisme, tenint en compte que el rei donava suport a la dictadura del Primo de Rivera, durant una visita que va fer el rei a Barcelona, el maig de 1925, va haver 3 intents de matar-lo, 3 intents d'atemptar contra ell. I aquests intents estaven inspirats en un atemptat que havia fet unes poques setmanes enrere l'organització militar del Partit Comunista Búlgar. El Partit Comunista Búlgar van realitzar un atemptat a la catedral de Sofia. La tècnica era sofisticada. Primer van matar un individu amb l'objectiu, també era un enemic de classe, però van matar un individu amb un objectiu que es fes el seu enterrament i anessin totes les personalitats, tenir-los allà reunits i acabar amb el règim totalitari que tenien d'una per totes. El rei finalment no hi va anar perquè pocs dies abans li van fer un altre atemptat, un altre grup, en aquell moment la cosa estava molt animada, però tot i que no n'és el rei, es van carregar un munt de militars, pràcticament bona part de la cúpula militar. Si no ho recordo malament, em puc equivocar citant-ho de memòria, es van carregar l'alcalde, es van carregar el governador de la regió. Tal com s'havien plantejat els comunistes búlgars havia sigut un èxit i aquests independentistes catalans volien imitar-los una mica. I buscant referències a aquest atemptat a la catedral de Sofia, l'única entrada en català mínimament ben argumentada, amb una base historiogràfica seriosa, era la seva, el projecte d'Històries d'Europa. Per tant, des del meu punt de vista d'historiador, ficar en valor la gran feina que fan. Fins ara s'han centrat sobretot a les xarxes, ja van publicar un primer llibre i avui ens venen a presentar el seu següent llibre i una miqueta ens explicaran el seu projecte i entenc que també aquesta obra. I sense entretenir-nos més, perquè l'interessant serà el que ens diran